aquest any que ens visita la vitrina mexicana. És un goig compartir amb tots vostès aquest acte d'inauguració de la 33a edició de la Fira del Teatre al Carrer. Fira Tàrrega, amb la Fira de Teatre al Carrer, té aquest bagatge de 32 anys. Un llarg camí que hem fet tots plegats. Institucions, companyies de teatre, professionals i també la ciutat. Al llarg dels anys, la Fira ha evolucionat. L'activitat avui es manté tot l'any i aquests eren els objectius, que ja s'han assolit. Que amb la creativitat i sensibilitat dels artistes us impregneu d'emocions i sensacions que només podeu trobar a Fira Tàrrega. Moltes gràcies i molt bona Fira a tots. Yo creo que también nos ha demostrado con esta Fira que también es pionera en algo muy importante y es en accionar, en reaccionar, en ser pionera también en reaccionar ante la adversidad. Para conseguir todo esto, os he estado comentando que ha tenido que tocar muchísimas puertas, pedir muchas colaboraciones y unirnos todos. Entonces, creo que también hay que reconocer el trabajo y el ser modelo de ese saber reaccionar y que ya no vale, o ya creo que ya vale de quejarnos, y esto es una muestra de saber reaccionar. Per tant, ara que el poble de Catalunya està a punt d'unir les seves mans cap a un futur esperançador, de progrés, de llibertat, de sobirania, Fira Tàrrega és també l'expressió més genuïna de la nostra manera de ser. Jo diria que una altra via catalana, en aquest cas adreçada al món de la cultura i també de les arts escèniques. Tàrrega és un exemple de tot el que representa el que acabo d'esmentar. Ho és des de fa 33 anys, va posar la ciutat a disposició de la cultura del país fa molt de temps, va fer possible que en aquells moments inicials de la vida democràtica, des del teatre als carrers s'ocupessin i es recuperessin al servei de la democràcia. No és petit, però Tàrrega és un exemple de com s'han de fer les coses. Tàrrega és un exemple de la molta feina que pot fer, que està fent i que farà el teatre català, en relació a la pròpia teatralitat catalana, però també en relació a la teatralitat internacional. És un plaer veure aquí gent de Mèxic, veure aquí gent d'altres indrets del propi estat, d'altres països del món, compartint amb nosaltres, amb la nostra vida teatral, les ansietats, els anhels, les voluntats, les idees, les estètiques que en el món del teatre serveixen bàsicament per averiguar allà on som i cap a on anem. Hi ha un estat corporatiu per intentar plegar totes les companyies. Sí, però són diferents companyies. Són les companyies de treballadors públics i han fet un estat entre tots per aconseguir que amb un preu més econòmic tots It's a limit, so it's like